Actes neutres. Dijous, 18 de març de 2007. Troben al seu pis del Raval una dona que duia 2 setmanes morta, de l'agència EFE. Els Mossos d'Esquadra han trobat aquest matí el cadàver sense aparents signes de violència d'una dona a l'interior del seu habitatge del barri del Raval de Barcelona. Les primeres hipòtesis dels agents són que la dona, Camèlia Ubach, de 89 anys, va morir per causes naturals relacionades amb l'edat i la salut. Camèlia Ubach, l'Ia, era natural de Vic, però vivia des de feia 75 anys al barri barceloní del Raval, on era molt coneguda pel seu antic ofici de prostituta i per la seva bona reputació dins del barri. Camèlia Ubach, durant els anys de la Guerra Civil i la dura postguerra, va establir unes ajudes per als nens orfes, gràcies a les influències que el seu ofici li atorgava entre els altes càrrecs militars franquistes. La brutícia es menjava el reduït espai on ara vivia la Camèlia. La intimitat del vàter consistia en una cortineta retada, que en altra hora fou estampada de clavells vermells, amb les funcions de porta i la minsa separació d'una esbalandrada mampara de la cuina. De diners, abans en tenia molts, tants com en volgués. Els homes se la rifaven, la Lia. Tots volien anar a casa seva, polítics, militars, artistes. Aquell dia, la Camèlia, abans de tornar a casa seva amb la seva bossa de cigrons, va fer el seu ritual tomb a la Rambla del Raval. Saludaria els coneguts, va pensar. En el fons, el que ella volia era trobar-se amb en Felip, un antic i fidel admirador. Ell li digué com n'era de bonic el seu pentinat. Ella, que quin goig que feia tan elegant. No sabia en Felip que no la tornaria a veure mai més. Ignorava en Felip que l'endemà, quan ell la trobaria a faltar a l'hora de sempre, la Camèlia, abatuda a terra, desmaiada sobre els seus propis orins, l'estaria cridant desformada de por, malgrat que amb una veu tan minsa que no l'hauria sentit ningú. La Camèlia havia arribat a casa seva i havia posat els cigrons en remull, com feia sempre que en volia preparar. Els cobria l'endemà amb un trosset de magre. La parola dels cigrons amb aigua va caure i tots els cigrons rodolaren per terra. És que ningú em vindrà a ajudar. Aixeca't, Camèlia, però no puc, no puc. Tinc por. Com em pot passar això a mi? Em moriré i l'única companyia seran les rajoles del terra. M'estic orinant de por i no puc parar de plorar i recordar. Si tingués una filla, ara no seria aquí desplomada. La meva nena m'hauria guarit. No seria una vella sola, maldestra, que no sap collir el menjar de terra.